factura de la llum. Aquí diu que li hem de pagar uns diners. Què seva la llum? Què? Diu que li hem de pagar els quilowatts de llum que consumim o si no ens retallaran. Ja ho sé, segur que es pren el pèl. Deu ser una broma que fan els humans. Molt bona la bola, però no cola! Com vol que ens en passem que la llum s'ha de pagar?